Aquesta és una gravació feta fa molts anys, quan l'Èrica era petita. I aleshores feia els seus experiments. En aquest cas, l'experiment consisteix en posar aigua i observar com cau. Explica'm l'experiment. Quin experiment fas? Posar aigua. I aleshores, què passa? Res. I aquesta aigua quedarà sempre aquí o què passarà? Quedarà sempre aquí. Sí? On passarà l'aigua? Mira, l'experiment s'envira molt difícil. Mira, és perquè els meus ninos estiguin aquí dintre. A la piscina que sembli. Però després el netejaré l'aigua i ja està. Però ara vaig a netejar l'aigua. A veure. Vaig a netejar. Ara vaig a posar ara vaig a posar aigua també i ara ja està.